Molt bona tarda a tothom. Sigueu tots benvinguts. Els que avui esteu aquí de manera presencial, a aquest espai Àgora del Museu Agbar de les Aigües a Cornellà, i també a tots els que ens esteu seguint per streaming a través del YouTube i els diferents canals oficials de la Generalitat. Sigueu tots molt benvinguts a aquest acte de lliurament dels Premis FPCAT 2021, que volen ser un reconeixement a les bones pràctiques de 13 centres formatius, també empreses i trajectòries individuals. Vull agrair en primer lloc a Agbar, que van ser premiats en l'anterior edició, per haver posat facilitats per poder fer ús d'aquestes fantàstiques instal·lacions que ens permeten tornar una mica a la normalitat, recuperar la presencialitat sense restriccions i, en definitiva, tornar-nos a trobar tots i totes un any més. Iniciem aquest acte de lliurament de premis a la formació professional i ho fem donant la paraula al CEO d'Agbar, el senyor Manuel Cermerón. Endavant. Gràcies, benvinguts i bona tarda. Molt honorable senyor Roger Torrent, conseller d'Empresa i Treball, honorable senyor Josep González Cambray, conseller d'Educació, senyor Fabián Moedano, president executiu de l'agència FPCAT, senyor Enric Vinaixa, secretari de Treball, el senyor Àngel Miguel, director general de Formació Professional, el senyor Juan José Torres, director general del SOC de Catalunya, senyors, senyores, autoritats, amics i amigues. És per nosaltres un veritable plaer i agraïm que s'hagi triat aquesta instal·lació per celebrar una temàtica que a nosaltres, com a Agbar, ens encaixa i ens agrada enormement. Però em permetran, abans d'arribar a aquest punt de tocar l'FP durant 30 segons i què suposa per Agbar la formació professional i ha suposat dintre del nostre pla estratègic, el situo en l'espai en el que estem. Però jo crec que és... ja hem fet referències a l'espai. Estem dintre de la central Cornellà. La central Cornellà són 11 hectàrees de superfície que va començar amb un objectiu que era treure aigua de l'aqüífer que es diu baix, el visible del Llobregat. Això va arribar un moment on era insuficient. El recurs demandat per la ciutat de Barcelona i l'àrea metropolitana, que en aquell moment no existia, evidentment, estem parlant de l'any 1909, era insuficient i es va construir l'edifici que quan surten d'aquest dipòsit, que ara m'hi referiré amb ell, tenen davant. Un edifici que és Patrimoni Nacional Industrial. Josep Amargós va ser l'arquitecte i es va acabar el 1909. Per encabir les bombes que havien de ser capaces de trobar i estirar aigua de l'aqüífer profund del Llobregat. Posteriorment, era insuficient atenent al creixement del territori i va arribar al 1954. Per tant, ens vam moure del 1910 al 1954, on es va construir la planta de tractament d'aigua potable de Sant Joan d'Espí. En línia recta està a menys d'un quilòmetre. Aquella planta tenia una necessitat, que era emmagatzemar l'aigua produïda abans de ser bombada o tenir un buffer per poder emmagatzemar aigua de reserva per ser bombada quan el consum de Barcelona ho requeria. I aquest era el dipòsit on s'emmagatzemava aquesta aigua. 2.000 metres cúbics de capacitat, estem parlant d'un diàmetre de 25 metres, 12,7 metres de radi, 4,2 metres d'alçada, i va estar en funcionament fins a l'any 2003. Any on s'hi han entrat per la porta enganxada a la rotonda del sud, veuran que hi ha un logo enorme d'Agbar. Allà darrere hi ha un dipòsit que és pràcticament 20 vegades més gran que aquest, que va ser el que va substituir aquest en aquell moment. Per tant, en aquest espai vam ser capaços de conservar la història i fer-ho compatible amb tecnologia. I tenim davant una pantalla, que és la primera implantació de Samsung, d'una pantalla d'aquest estil, aquest tamany, a Europa, que ho han fet ara fa no arriba a un any. Un espai on conservem la història, el passat, l'experiència i la fem compatible amb el desenvolupament sostenible afegint tecnologia. I per acabar, l'AFP. Nosaltres vam començar l'any 2012 amb l'AFP dual, quan ningú parlava. Vam signar un conveni
a l'abril de 2012, llavors amb la consellera Irene Rigau. I aprofitant les capacitats i l'autonomia de la Generalitat, van arribar a demanar un títol propi de formació professional. Un títol propi que era el primer títol propi pel món de l'aigua. Xarxes, grau mig en aquell minut, xarxes i plantes. Ens van creure que això, la formació professional dual, faria la diferència, que ens permetria guanyar eficiència, generar ocupació de qualitat, insertar el jovent dintre del món laboral i començar a caminar i a desenvolupar un espai que per nosaltres era essencial, que és el de col·laborar directament amb un concepte que no és el de l'oferta formativa, sinó des de la demanda. Nosaltres només obrim o proposem obrir centres de formació professional quan tenim garantida que després de que acabin el cicle formatiu els podrem acollir tots a casa nostra. Per tant, és una visió d'obrir en col·laboració públic-privat amb un centre. Van començar, veient aquí el director general de formació professional, van començar en aquell, el vaig conèixer com el director del Pere Martell en aquest segon, doncs vam decidir que obríem només una línia, perquè era el que ens podíem garantir que entraria després a casa nostra. Progressivament hem anat fent fins a tenir ara mateix formació professional dual en continu, 200 alumnes a tota Espanya, però on realment tenim el focus més important és aquí a Catalunya, per suposat, amb 4 centres treballant a Granollers, a Cornellà, a Barcelona i a Tarragona. Per tant, l'AFP és una línia que ressona molt bé amb nosaltres, una línia de desenvolupament i que encaixa perfectament amb el que anomenem el nostre pacte social, que té 3 eixos: les infraestructures verdes, la solidaritat i, per últim, l'ocupació de qualitat, que és on tenim el vector de la formació professional. Jo només vull acabar, un cop més, agraint que ens heu triat aquest espai, que per nosaltres és un veritable plaer que el podeu gaudir i desitjar-vos tota la sort del món perquè, sense cap mena de dubte, la sort de tots serà la nostra sort. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Manuel Cermenón, CEO d'Agbar. Després del seu discurs de benvinguda, donem ja lloc a l'entrega d'aquests Premis FPCAT 2021. En primer lloc, els vull explicar com funcionarà, quina dinàmica seguirem a tots els guardonats. Hauran de pujar per recollir el premi per aquestes escales del centre, rebran el guardó de mans de les autoritats i després es podran fer una fotografia abans de tornar als seus seients. Estan preparats? Comencem ja amb aquesta entrega de premis i per això convido a pujar a l'escenari el molt honorable conseller d'Empresa i de Treball, el senyor Roger Torrent i Ramió, i també l'honorable conseller d'Educació, el senyor Josep González Cambray. Endavant. Molt bé, doncs ja estem tots preparats. Anem a conèixer els premiats de la primera categoria. És la de bones pràctiques a les trajectòries individuals, que vol ser un reconeixement a les actuacions dutes a terme per persones físiques en l'exercici de les seves professions. Anem pel primer. Inicialment com a alumne i després com a professor sempre ha estat vinculat a l'INS Esteve Terradellas i Illas, ocupant també càrrecs rellevants com a administrador i també com a cap d'estudis de formació professional. Va tenir un paper decisiu en la transformació que ha convertit el centre en tot un referent en la comarca, però també en tot un referent a Catalunya en aspectes com la gestió de la qualitat i la millora contínua i també la formació dual. El premi és per a Eugenio Alejandro Moreno, que recull el guardó a mans de l'honorable conseller d'Educació, senyor Josep González Cambray. Moltes felicitats.
El segon premiat, enginyer, docent i director de l'Institut de Formació Professional de Sant Cugat del Vallès. La seva vida laboral ha estat sempre lligada a la formació professional i especialment en els anys en què ha estat al capdavant del servei de programes d'implantació dels ensenyaments professionals, on ha impulsat mesures com la implantació del programa experimental de la reforma educativa, els mòduls professionals, i el posterior desplegament dels cicles formatius de la LOCSE. Ha estat també la persona que ha iniciat el procediment d'assessorament i reconeixement de l'experiència professional, així com també el d'acreditació de competències en els instituts de formació professional. El premi és pel senyor Ferran Castrillo Rey, lliura el guardó al molt honorable conseller d'Empresa i Treball, senyor Roger Torrent. Moltes felicitats. Deixem espai també pels aplaudiments, que són aquí molt benvinguts. Anem amb el guardó que resta en aquesta categoria. Com a responsable del Banc Integrat de Dades del Consell General de Cambres de Comerç de Catalunya, ha pilotat diverses versions i millores de l'estreta col·laboració entre el Departament d'Educació i el SOC, els serveis de desenvolupament TIC, els centres, les empreses col·laboradores i també altres usuaris. Col·laboracions que van permetre integrar en un únic aplicatiu les pràctiques i estades formatives del sistema de l'ocupació i formació contínua i també la inicial del Departament d'Educació, que durant molt temps ha estat l'única infraestructura conjunta que han tingut tots els sistemes de formació professional arreu de Catalunya. Puja a l'escenari a recollir el seu premi Montse Sala Domènech, el lliura l'honorable conseller d'Educació, senyor González Cambray. Moltes felicitats. Encetem en aquest punt la segona de les categories d'aquests Premis FPCAT 2021 i és el de bones pràctiques als centres formatius. Vol ser un reconeixement d'experiències notables dutes a terme pels centres que imparteixen formació professional inicial o també per a l'ocupació. El primer premi és per l'Escola Joviat de Manresa. L'estructura del centre facilita la cultura innovadora a tota la formació professional, potenciant l'esperit emprenedor, la creativitat i la connexió amb l'entorn, també per veure les oportunitats que aquest genera. Treballen en la innovació oberta, que té per objectiu empatitzar amb les persones i saber quines són les seves necessitats. Identificant els reptes, generen així nous projectes pilot que aportin valor social i que també s'adaptin a les necessitats que tenen les empreses. Recull el premi el director de l'Escola Joviat de Manresa, el senyor Jordi Vilaseca Brugueres, lliura el guardó al molt honorable conseller d'Empresa i Treball. Continuem amb més bones pràctiques i el següent premi és per l'Escola de Pastors i Pastores de Catalunya. Una formació consolidada després de 14 anys d'experiència i de funcionament, un model d'escola basat en l'agroecologia que s'està consolidant també com un nou model de pagesia a tota Catalunya. Compten amb experts del sector, amb pagesos i amb pageses que són capaces d'impartir el seu coneixement i també de cedir responsabilitats a l'alumnat perquè pugui així guanyar experiència. De fet, les pràctiques es fan en finques que estan en aquests moments en actiu. És un sistema de formació en constant canvi que permet teixir col·laboracions entre els mestres i els seus alumnes. Recull el premi la senyora Laia Batalla, responsable de l'Escola de Pastors i Pastores de Catalunya, lliura el guardó l'honorable conseller d'Educació.
Doncs bé, ens queda un guardó en aquesta categoria i és per l'Institut Escola del Treball de Lleida. Han introduït noves metodologies que milloren les competències professionals de l'alumnat, una modalitat que consisteix en dissenyar i organitzar el cicle formatiu per treballar-lo íntegrament per projectes. Això fa que es treballi de manera transversal i eliminant l'organització tradicional que es fa per mòduls. A més, han engegat un programa que es diu La Roda del Talent, que fomenta el talent emprenedor. Recull el premi la directora de l'Institut Escola de Treball de Lleida, la senyora Neus Caufapé, lliura el guardó l'honorable conseller d'Educació. Què? Els he dit que faltava un guardó, però és perquè se m'han traspapelat els papers, encara n'hi ha un, no s'espantin. Els Premis FPCAT 2021 també volen reconèixer l'Escola Pia Santa Anna de Mataró. La formació professional del centre té els seus inicis en el curs 1973-1974, amb els estudis d'FPI d'administratiu. Al centre entenen l'emprenedoria com una actitud que hagi d'estimular l'alumnat a obrir la seva ment i a aprendre a observar també el seu entorn, passant de ser mers espectadors a prendre consciència de quines són les seves habilitats i així poder-ne fer un ús més efectiu. El 2013 van començar amb els primers cicles en dual i aquest curs ja tenen més de 80 alumnes cursant aquesta modalitat. El director de l'Escola Pia Santa Anna de Mataró, el senyor Antoni Aguilar Vidal, recull el premi, lliura el guardó, fem el canvi, el conseller d'Ensenyament, senyor González Cambray. Ara que hem fet entrega d'aquests guardons d'aquesta categoria, els deixo seure, però volia traslladar-n'hi una pregunta a vostè, conseller d'Educació. Voldria saber, vostè, senyor González Cambray, quines creus que són les actuacions que s'han dut a terme des del Govern de Catalunya per poder formar i transformar la formació professional a casa nostra? Bé, doncs gràcies, Aina. En primer lloc, felicitar i donar les gràcies també a Akbar per aquesta sala tan fantàstica que aquesta tarda podem fer aquest acte. Abans de respondre, només un reconeixement conjunt i compartit. Aquests actes, aquests moments també són importants, perquè moltes vegades, malauradament, només fiquem l'accent en les coses que no fem prou bé. Malauradament, que també ho hem de fer, moltes vegades només fiquem l'accent en tot allò que ens queda camí per fer. En la formació professional és evident que ens queda camí per fer, però també és evident que ho estem fent prou bé. I vosaltres, molts dels premiats que ja us hem lliurat avui el premi i els altres que encara queda per lliurar, sou un bon exemple de fer-ho. I per tant, aquests reconeixements són importants. Parar un moment una tarda, venir a una sala com aquesta, fer-nos un reconeixement conjunt de que ho esteu fent molt bé, és molt important. No només per fer-vos aquest reconeixement individual, sinó pel que això significa d'estímul per la resta. Quan algú fa una bona pràctica, el que realment està demostrant i està fent és marcar el camí a la resta. I per tant, aquí us demano generositat. Sé que ho sou, no en tinc cap dubte, però us demano generositat. Us demano també generositat per compartir el que vosaltres aneu aprenent. No ens cal sempre en educació anar inventant les coses. Ens podem basar en evidències. Ens podem basar en el que sabem que funciona. I, per tant, a partir d'aquí, seguir avançant en la direcció adequada i amb la velocitat que ens permeti avançar amb garanties. L'Aina preguntava quins són, d'alguna manera,
com volem donar resposta als reptes que tenim en l'àmbit de la formació professional. Abans, també un petit apunt. Aquests reconeixements heu estat capaços d'aconseguir-los en pandèmia. I això no és menor. Això no és menor. Perquè estem tots molt cansats amb la comunitat educativa. En altres àmbits també. Però amb la comunitat educativa hem hagut de fer coses, hem hagut d'actuar i hem hagut d'organitzar-nos d'una manera inimaginable i d'una manera que, si ens ho haguessin explicat, ens haguéssim pensat que era una sèrie de Netflix. I al final ho hem fet perquè no podíem fer-ho d'una altra manera. I aquesta és una lliçó de la pandèmia. I també és una lliçó de la pandèmia molt aplicable a la formació professional. Fer les coses com sempre normalment et dona resultats com els que acostumaves a aconseguir sempre. No està malament, no està malament. Però els que som ambiciosos i volem donar resposta als reptes amb la direcció adequada, tal com deia, però amb la màxima velocitat per arribar-hi, hem de ser capaços també de ser una mica atrevits, de ser una mica valents i de fer les coses diferents a com les hem fet sempre. I això la pandèmia ens ho ha fet fer perquè no ens ha quedat una altra opció que organitzar-nos com no ens havíem organitzat abans. En la formació professional, amb el conseller Torrent, ens hem conjurat des del primer dia. Des del primer dia. Amb l'Agència de Formació Professional, amb els equips de les dues conselleries, amb l'equip de presidència. Ens hem conjurat. I el que sí us podem garantir és que donarem el millor de nosaltres mateixos per fer un salt en la formació professional d'aquest país. Diem una frase que la diem els dos i és allò, a veure, sabem que la direm segur, per tant ell potser la repetirà, però jo la dic segur, i és aquesta és i serà la legislatura de la formació professional. I això, les frases, el que dius, el que has de ser capaç, i els judicis sempre s'han de fer en funció del que fas, no en funció del que et diuen del que fas o en funció del que et diuen què faràs, el que dius i el que fas sempre ha de coincidir i, per tant, el que hem fet és, des del primer dia, passar a l'acció perquè aquesta sigui la legislatura de la formació professional. Oferta conjunta, canvi de mirada. Quan fas una cosa diferent, no vol dir que fins ara no la fessis bé. Quan fas una cosa diferent, vol dir que el món canvia. I de la mateixa manera que el món canvia, l'educació també ha de canviar. Hem d'innovar, hem de ser capaços d'aplicar aquestes evidències a les que feia referència. I, per tant, en un món canviant, en un món on les sortides professionals també són molt flexibles i hem de ser capaços d'anar donant resposta a les demandes del mercat laboral, hem de ser capaços de ser el màxim de flexibles possibles. I per ser el màxim de flexibles possibles hem de canviar la mirada i, per tant, novetat, primera novetat, conceptual, però molt rellevant. Oferta integrada de la formació professional, certificats de professionalitat, formació contínua i títols propis del Departament d'Educació. Segona novetat, estem davant d'un èxit de la formació professional. Cada cop més és primera opció de tria. Són els primers estudis que trien els nostres estudiants. I quan tu estàs davant d'un èxit, pots fer dues coses. De fet, has de fer dues coses. La primera és alegrar-te'n. Està molt bé l'èxit de la formació professional, però la segona, i si em permeteu més important, és donar resposta i saber gestionar aquest èxit. I, per tant, per donar resposta i saber gestionar aquest èxit, des dels títols propis del Departament d'Educació, el que hem fet pel curs vinent és dues novetats. La primera, incrementar l'oferta. Més oferta en formació professional. El curs vinent incrementem l'oferta en títols propis del Departament d'Educació més de l'increment dels darrers 5 anys. Junts. I l'altra cosa, l'altra novetat pel curs vinent és el que tu escrius en documents has de ser capaços de posar-los en pràctica també. Tenim una llei d'educació de Catalunya que sabeu què ens diu, de l'any 2009? Ens diu, hem de tendir, hem d'anar a buscar la continuïtat de l'alumnat de quart d'ESO que tingui plaça garantida al cicle formatiu de grau mitjà. I això no ha passat mai. No ha passat mai. Oi que ens creiem que és una bona mesura? Doncs has d'actuar diferent de com actuaves fins ara per fer que passi. I per tant, què hem fet aquest any? Novetat. El que hem fet és canviar el procediment per tal que l'alumnat de quart d'ESO tingui plaça garantida en el cicle formatiu, en l'àmbit professional en el qual hagi estat orientat. Orientació, un altre repte. Millorar l'orientació i la formació professional també és molt important i en això també estem esmerçant molts recursos. I res, vaig acabant. Incrementar perfils, ho dèiem abans, ho deia també
el senyor Cermerón. Formació professional dual, adaptació amb els agents econòmics, socials i territorials, pactar l'oferta per tal de que els estudis de la formació professional tinguin una inserció laboral immediata. Això és molt rellevant, és molt rellevant. Per tant, incrementar l'oferta amb els sectors més demanats, també amb els que ens diu Europa de cap on anem, que són els de l'economia digital, l'economia verda i l'atenció a les persones. Però, si em permeteu, i avui ho comentàvem precisament amb el conseller Torrent, ser capaços també de, en un sistema com l'educatiu, sistema educatiu més empresa i treball, formació professional a partir de l'hem de veure com un conjunt de país, d'oferta conjunta, Departament d'Educació i Departament d'Empresa i Treball, i per tant, amb aquesta oferta conjunta, ser capaços, i això és fàcil de dir i no és tan fàcil de fer, però per això ens agraden els reptes als que som valents. I tots els que sou aquí sou valents perquè si no tindreu un premi. Per tant, ser capaços d'adaptar-nos amb aquesta flexibilitat que ens requereix el mercat laboral. Per tant, felicitar-los. Hem fet camí amb la formació professional i estic convençut que de la mà de tots vosaltres, tots junts, plegats, seguirem fent molt més camí. Gràcies. Moltes gràcies. Honorable senyor Josep González Cambray, conseller d'Educació, gràcies pel seu discurs, gràcies també pel seu compromís amb la formació professional i aquesta assumpció de reptes també del departament. Obrim la tercera categoria, és la de bones pràctiques a les empreses i altres entitats. Es tracta d'un reconeixement de contribucions significatives a la construcció d'una formació professional de qualitat dutes a terme per entitats i per empreses. El primer guardó és per a Bonaria Agrupa. Va ser de les primeres en col·laborar amb el Departament d'Educació amb l'impuls de la formació dual, en col·laboració amb l'Institut de Guissona. Va ser el curs 2014-2015 amb el cicle formatiu de grau superior Processos i Qualitat a la Indústria Alimentària. És un projecte que en tot moment va comptar amb la participació de la pròpia empresa, que va contribuir al disseny i determinació de la distribució circular a implantar i de les activitats formatives que els alumnes desenvoluparien durant la seva estada en aquesta empresa. Recull el premi el senyor Antonio Condal Tomà, director de Recursos Humans i Relacions Públiques de Bonaria Agrupa. Entrega el guardó al molt honorable conseller d'Empresa i Treball, senyor Roger Torrent. Seguim coneixent més premiats en aquesta categoria. El següent guardó és per la Fundació Èxit. És una ONG que neix l'any 2000 per reduir l'abandonament educatiu prematur de joves en situació de vulnerabilitat social. Ho fa mitjançant projectes formatius innovadors i escalables que conformen un itinerari i que aporten valor afegit tant a les empreses, potenciant també el treball a xarxa i promovent també la inserció laboral dels seus alumnes. L'any 2011 van engegar el primer projecte FP Dual per joves en risc d'abandonament educatiu amb el departament i una empresa del sector textil. Aquest mateix projecte pilot, l'any 2014, es va consolidar amb la signatura del primer conveni FP Dual a tot l'Estat signat per una ONG amb l'administració pública i l'empresa. Va ser via contractes de formació i aprenentatge també amb el sector de l'automoció que el 2019 van fer un pas endavant. El director de la Fundació Èxit, el senyor Ignacio Sequeira, recull el premi i entrega el guardó a l'honorable conseller d'Educació, Josep González Cambray. El tercer premi d'aquest bloc és per Critter Software SL. El 2018-2019 van iniciar la col·laboració amb la formació dual amb les escoles del territori, dins de la família de la informàtica. Des d'aleshores s'han format a l'empresa 53 joves, dels quals 13 ho han fet en un format dual.
Han tingut l'oportunitat de conèixer les eines i les tendències del sector, de formar-se i també adquirir un grau de coneixement i innovació que els ha permès, en molts dels casos, una inserció en startups o en departaments TIC de diferents empreses. Recull el premi el senyor Manel Royo Roig, Product Manager de Critter Software SL, entrega el guardó al honorable conseller d'Empresa i Treball, senyor Roger Torrent. El darrer guardó de la categoria és per Pere Cornellà SAU, Cafès Cornellà. Aquesta pime de 30 persones treballadores l'any 2000 pren consciència de la necessitat de suplir la manca de formació professional en un ofici amb poc reconeixement social. Buscant explotar la qualitat, creen una escola de formació professional i buscant experiència acreditada en docència. Disposen de 2 aules de formació, una està a Barcelona, l'altra està a Girona, i a través d'aquestes aules han aconseguit capacitar poc de 8.000 persones a través de més de 10.000 cursos de formació especialitzada de barista, el que ha contribuït al que buscaven, aquest reconeixement social de la seva professió. Recull el premi el seu director, el senyor Pere Cornellà Valls, entrega el guardó l'honorable conseller d'Educació, Josep González Cambray. Avança molt ràpid aquest acte d'entrega i lliurament dels premis. Estem ja a la 4a categoria d'aquests Premis FPCAT 2021 i encetem el de recerca en el camp de la formació professional. El guardó és per CaixaBank Dualiza. El Centre de Coneixement i Innovació de CaixaBank Dualiza fomenta el coneixement útil d'interès innovador dels sistemes de formació professional. Una recerca que es desenvolupa en clau de competitivitat i sostenibilitat, integrant tant les necessitats sectorials i empresarials com també les socials i sostenibles. Estudis que es realitzen a través de la recerca col·laborativa amb institucions, amb centres educatius i també amb altres empreses. A més, aporten una anàlisi d'avantguarda en temes estratègics i ofereixen dades i indicadors del sistema de formació professional amb un accés senzill i també àgil a través de l'Observatori d'FP. Coneixements que divulguen també, per cert, a través de jornades, de webinars o de dossiers. Recull el premi el director de CaixaBank Dualiza, el senyor Juan Carlos Lauder, lliura el guardó al molt honorable conseller d'Empresa i Treball, el senyor Roger Torrent. Acabem l'entrega de premis, ho fem amb el reconeixement a les bones pràctiques a la trajectòria individual de la persona usuària dels centres de formació professional. El premi és per la senyora Mercè Juncosa, és propietària d'una floristeria. Va estudiar traducció i interpretació a la universitat i després va treballar com a office manager o organitzadora d'esdeveniments, però va plantejar-se fer un canvi a la seva vida. Va apostar per la formació professional ocupacional cursant el certificat de professionalitat d'activitats de floristeria. En temps de Covid ha decidit emprendre i no només això, sinó que ha aconseguit obrir la seva pròpia empresa i també ampliar-ne les instal·lacions. El que un dia va ser un hobby i un somni ara s'ha convertit en una realitat. Mercè Juncosa puja a l'escenari a recollir el guardó, l'entrega l'honorable conseller d'Educació, Josep González Cambray.
Hem acabat amb l'entrega dels guardons. És hora de traslladar-li una pregunta al molt honorable conseller d'Empresa i Treball, senyor Roger Torrent. Li volia preguntar si vostè, conseller, creu que la formació professional és una bona eina per poder incorporar-se en el món laboral. No és que sigui una bona eina, és que és la millor eina. De fet, tot i que anem millorant les dades, hem fet un esforç molt important a través del Pla de xoc de polítiques actives d'ocupació que vam impulsar l'estiu passat i que hem anat desenvolupant durant aquest any, i per tant hem anat reduint les xifres d'atur juvenil, però continuen sent molt altes. El nostre país, a Catalunya, està al voltant del 25%. 25% d'atur juvenil a molta distància de la mitjana europea. Aquí tenim molt de recorregut a fer. Però si tenim en compte la vinculació entre aquest atur juvenil i la formació, veurem que és un atur, el juvenil, insisteixo, que afecta la meitat menys a tots aquells joves que tenen o que s'han graduat en formació professional. És a dir, si tens un grau en formació professional, tens el doble de possibilitats d'entrar al mercat laboral, al món laboral, de tenir feina. Per tant, la formació professional és cabdal des d'aquest punt de vista, des del punt de vista de la inserció laboral dels i les joves del nostre país. Però no només a l'àmbit de la joventut. Si només pensem en formació professional vinculada al jovent, podem caure en l'error de pensar que la formació professional és només la inicial, i no. La formació professional, com deia el conseller Combray, és tota, és al llarg de tota la nostra vida laboral i, per tant, afecta a totes les edats, no només al jovent, sinó a tot el segment de població del nostre país. Des d'aquest punt de vista, la formació professional cada vegada és més important, no només per accedir al mercat laboral, sinó per mantenir-s'hi amb garanties. De fet, heu de pensar que en aquests moments estem vivint canvis estructurals, canvis tectònics molt intensos. De fet, tan intensos que afecten a 300 vegades més persones i van 10 vegades més ràpids, tots aquests canvis tecnològics, socials, econòmics. En definitiva, aquests canvis, aquestes transformacions que veiem al nostre entorn van 10 vegades més ràpid i afecten a 300 vegades més persones que la primera revolució industrial. Per tant, és imprescindible que des del punt de vista de la formació, que vol dir noves habilitats, noves capacitats, nous coneixements, que vol dir fins i tot nous perfils laborals, siguem capaços d'oferir-los amb aquest nou sistema de formació professional que estem treballant conjuntament amb el Departament d'Educació i el conjunt del govern. De fet, efectivament, ens hem conjurat, com deia el conseller Cambray, ens podrien dir els conjurats. Ens hem conjurat perquè sabem com d'important és la formació professional en aquest context, de necessitat de generar oportunitats i, per tant, amb una voluntat de millorar la cohesió social del país, però al mateix temps de generar les eines suficients com per participar de manera efectiva i de manera competitiva en aquesta transformació del model productiu que volem per Catalunya i que és imprescindible per garantir les oportunitats de futur. I en aquest context, insisteixo, la formació professional sabem que és imprescindible i precisament per això ens hem conjurat, i ara diré la frase perquè si no quedarem malament, diguéssim, per fer que aquesta sigui la legislatura de la formació professional. Compte, i torno a repetir, entesa de manera holística, que vol dir pensant que és una formació professional al llarg de tota la nostra vida, laboral, i tenint en compte també que és un àmbit on la concertació és imprescindible, en tots els àmbits de les decisions públiques, en tots els processos de presa de decisions en l'àmbit de les institucions és important la concertació, però aquí encara més. I per tant, la col·laboració entre el sector públic i el sector privat, que en certa mesura és el que avui representeu, és importantíssima. Per tant, hem començat a treballar, continuarem treballant perquè sabem que les oportunitats de les generacions de catalans i catalanes que venen es deuran molt
si som capaços avui de potenciar la formació professional, que és imprescindible, torno a repetir, per la cohesió social, per les oportunitats, però també per garantir una bona posició d'aquest país en el futur. Moltíssimes gràcies. Gràcies, molt honorable senyor Roger Torrent. Moltes gràcies també, conseller d'Educació. Si volen, poden recuperar els seus seients, perquè anem a fer ja la cloenda d'aquest acte. Hem arribat al final d'aquest acte de lliurament dels Premis FPCAT 2021. Voldria reiterar l'enhorabona a tots els centres, a les empreses, a les entitats i a les persones que han estat guardonades aquesta tarda. És un reconeixement públic a la tasca que desenvolupen i també un al·licient perquè la seva feina serveixi d'exemple de la resta. També moltes gràcies a tots vostès, els que heu vingut avui aquí, en aquest espai Àgora, i també a tots els que ens segueixen per streaming a través dels canals oficials de la Generalitat. Moltes gràcies a tots, tingueu molt bona tarda i ens retrobem l'any vinent.